eixos, perquè si no, si no, no pugem allà, i per tant, potser és millor que hi hagués un diàleg posterior, no? Però una mica introduint, i a més m'ha anat molt aquí per el tema de l'agroalimentari, perquè és un dels temes que jo porto a Senat, no? A Senat porto els temes d'agricultura i també porto indústria, però indústria potser específicament el Jordi té més taules i m'estimo que ho faig ell. Us parlo una mica d'agricultura, una mica del model que s'està produint a Catalunya en aquest cas, però a molts llocs del món, i que per tant és un model que crec que no és gens bo. Com a les grans empreses de distribució, poden ser el grup Borges, o pot ser el Mercadona, o poden ser aquestes grans àrees de distribució. Què passa? El que està passant en els últims anys? I a altra banda, tot el tema agrícola, que és molt complicat, no hi ha hagut una protecció tal com havia de ser durant molt de temps. Això ha provocat que s'hagi envellit la gent, que no hi hagués renovació generacional, que les poques generacions que s'incorporen només 5 anys, perquè hi ha un pla que diu que les incorporacions de 5 anys venen finançades. Per tant, la gent jove s'incorpora, si està 5 anys a l'agricultura, va tenir una sèrie de crèdits i de solucions que de moment salven la vida, i els 5 anys acaben provocant que aquesta gent se'n vagi a altres sectors. Per tant, hem perdut diners, i hem perdut una formació i hem perdut riquesa que pot aportar la gent jove. Per tant, el model que s'ha anat establint en els últims anys és que la gent ha anat fent gran, el camp s'ha anat fent gran, i ara la majoria de les explotacions agràries estan en mans de gent que té 70, 50, 60, una edat molt, molt, molt avançada. Què està passant? Aquesta gent no fan inversions, no pensen en nous models productius, no estan, diguéssim, al cercle de produir. I més aviat estan en l'aspecte de dir, ja tinc ganes de jubilar, això no funciona, porto molts anys, l'agricultura no és la solució, i apareixen els grups, aquests grups, són grups que estan organitzats, tenen molt ben plantejat, i ofereixen, depèn les terres, perquè depèn les zones, ofereixen entre 1.000 i 2.000 euros per hectàrea per cultivar-se la terra. Clar, a una persona que no tenia cap visió de futur, que està a 2-3 anys jubilats i que li ofereixen per 20 hectàrees, doncs 20.000 euros cada any, sense fer res, doncs diré, això és un xocat dolorós a la meva edat de jubilació d'or, no? I estan trobant, aquestes grans empreses estan trobant un caldo de cultiu molt bo per poder per aquí avançar. S'està parlant, crec que el Borges vol plantar, vaig veure la teva notícia, vol plantar 700.000 ametllers. Jo ahir estic investigant com ho fan això, i ells primer ofereixen que seran els mateixos gent de la zona que treballaran a la terra, no? Oferiran gent dels pobles que puguin cultivar la terra, les seves maquinaris i tal. El que acaben fent realment és que porten una brigada, un autocar, de no sé, sap d'on, de gent immigrant o d'altres, que venen una setmana a la població, fan la poda de l'ametller o del que sigui, de l'oliver o que estigui en planta d'allà, acaben i marxen, els donen un bocadillo, un jornal, els contracten per 4 hores, els paguen per 6 i els fan treballar 10. Que fan els grups estos. I per tant, això és una ruïna. La gent se'ns descapitalitza, la gent quan se'n dona compte, les terres ja no estan en moment d'ells, han firmat uns contractes, solen ser uns contractes de 25 anys, d'arrendament de 25 anys, no poden condicionar 25 anys d'ells i dels possibles hereus que puguen trobar. Aquest és un model que s'està implantant i s'està implantant amb molta força aquí a Espanya. És un model que a mi i l'entendre de moltíssima gent, serà un model que pagarem molt car perquè estarem en mans d'aquesta gent. Aquesta gent no tenen cap tipus de problema en utilitzar aquests productes que nosaltres tenim problemes per provar-los, perquè ells els porten d'altres països que tenen extensions de plantacions d'altres països, els poden portar aquí i utilitzar. Salten les normes del mercat, però jo també ho he d'explicar. Per tant, acaba sent un problema, el
que pareix que sigui una solució al començament és que la gent diu, bé, doncs, trobat un que em porta a la terra i almenys no ho veuré. Ho veuré treballat i veuré això, acaba sent un problema. Perquè, a més, els pues, contractes porten incloses algunes lletres petites que en cas de que l'empresa vagi malament, seran avaladors de l'empresa. Per tant, les terres pot acabar, en algun contracte s'ha firmat, en les terres acabaran avalant una empresa perquè tingui més crèdit per poder fer les inversions a les seues terres. O sigui, que és un model molt pervers. Cal no jo sé la repercussió que té aquí al territori, en aquest cas a Vilaseca, no sé com és, però la zona és que jo soc de Gandesa, de la més interior, i tota aquella zona s'està poblant d'empreses d'aquestes, no? Hi ha diverses empreses. Per tant, és un model que cal que s'obriguessin els ulls. Jo, la consellera d'Agricultura, n'he parlat diversos cops i tampoc no tinc les fórmules, eh? Jo vinc de pagès, soc pagès, tinc celler, estic elaborant, ara estem entre les olives, no tinc les solucions per tot, però jo la consellera sempre dic, sempre quan bueno, fa anys que intento influir en els temes agrícoles, hi ha aspectes molt importants. Jo el primer important que trobo és que la gent que va aquí al camp no ha de marxar detrás del poble en el tractor amagats perquè és pagès. No? Per tant, hem d'aconseguir una mica que els pagesos aquí a Espanya se sentien com els pagesos francesos, el que és un orgull ser pagès a França. No? Hem d'aconseguir aquesta mentalitat, incloure aquí, i per tant que la gent jove pues, tingui ja el mateix preu d'un jornal d'una fàbrica o de la terra, que almenys a la terra costa més bé que revaloritzar. No? No sé, aquesta nova república que hem de fer, pues, penso jo que el que és la matèria prima i els elements agrícoles, a part de sostenibles, a part d'allò que està molt bé, i aquí en vinya, que sovint en quatre fòlios com va ser l'agricultura, i és perfecte, eh? Com és tot quatre fòlios, seria perfecte, però potser és molt idíl·lic, i probablement el que s'ha de fer és treballar més en quins problemes ens estem trobant la gent que està patint al camp. Per tant, això es fa a un despatx a la zona i hi ha prou realitat de la gent com per poder influir. No? Per tant, el toque, i en aquest cas el toque que toque a mi, pues, jo he sigut el que he portat el tema del catastre a Madrid, per exemple, el cobro de part de l'Estat del catastre de Ribera Rústica, que és una vergonya com s'ha fet, és un disbarat que afecta a moltíssima gent i que no hi ha vingut manera de poder-ho tombar. Ara ho presentem al Congrés esta setmana que ve, ho entrem al Congrés, ho escoltarà el Gritja, defensau. Ho hem tornat a treballar en molts tècnics i, per tant, és un document que si el primer no podia dir que no, en este menys. Però tot i això va dir que no. Va dir que s'estimaven més gravar una miqueteta en molts països que representaven molts diners per tot Espanya que gravar els multinacionals. Jo defensava la posició del primer periodiu, jo li dic en els quartos que teniu recaudar en els països en dos multinacionals que no se'n vagin de països fiscals, ho teniu més que arreglat. De països no en marxa de cap, per 300 euros o 500 euros que li feien pagar més. Diu que els multinacionals no han dit el cap. És una mentalitat per tant, no? I en això, doncs, confia probablement tot. I el petit, el pobre, el treballador i això, doncs, per poc li protesten, si un pal i puja un IVA, doncs, no passa res, perquè lo ja ho pagarà. Una mica la mentalitat. Canvio totalment de tema, perquè són temes molt diferents, i perquè és un tema que és important també, el tema de l'electrificació de carreteres, és un tema que hem ficat molt d'esforç i hem ficat molt d'esforç des d'aquí de Catalunya, del govern de la Generalitat. S'ha arribat a acords en molts sectors i és un tema que jo penso que és prou important, em fa gràcia d'explicar-vos-ho, perquè a més se'n parlarà molt i se'n parlarà molt en molt poc temps d'això. Si per fer referència, i estava en una reunió a l'Osmei i van dir què esteu veient a les televisions, les televisions de Copa del Cucar, no? A dir, estrany, el que esteu veient últimament a les televisions en el tema dels vehicles i el pensament, hòstia, el meu govern té un cotxe elèctric i no sé què, si ja us fareu a pensar un moment,
quan estem allà sentats sopant i mirant la tele, potser estem veient molta informació sobre vehicles elèctrics. No? Per tant, diguéssim, s'ha destapat allò que no pareixia que no arrenqués mai, que no hi havia intencions o que hi havia empreses que no estaven interessades, arrenqui amb força a partir d'allà el tema elèctric. S'han signat 45 empreses, moltes vinculades als sectors elèctrics, com poden ser Endesa i com poden ser Som Energia i d'altres, s'han sumat en aquest projecte i han aconseguit moure i arrastrar a moltíssima gent i marques comercials de vehicles. Nissan, Renault, han estat firmant aquest document, etc. Amb el qual el que han fet és preparar un document de les 37 lleis que s'han de canviar a l'Estat. I per tant ara se'ls diu el que s'ha de fer, o sigui, que som capaços, per tant, com diria. També ho tenim per altres, però mentrestant, com que som generosos, diria, escolta, avancem i avancem per aquí, perquè és una vergonya el que està passant. És un moment que no sé per què s'ha destapat, i m'explicaven fa pocs dies que no queden, a tota la comunitat de Madrid ha presentat llicències per ser la benzinera elèctrica. O sigui, ja ha començat com a mercat, a tot arreu ha presentat punts on serà la recarga i ja ho té com col·lapsat ella. Per tant, ell mateix ja està ja influint al govern. El govern diu, escolta, fico un marge que jo tinc preparat això. O sigui, al revés. Primer van els grans poders fer les coses i primer no l'estat, ara fes-ho i adecto a la nova normativa. Com a curiositat, potser us posarem un mal de cap, és que un petit, per poder fer un endoll, no de vos propis, sinó una petita comunitat, per exemple, de 10 veïns, per poder ficar al pàrquing un simple endoll, per poder donar vista dels vehicles que tingués la comunitat, ha de pagar una taxa de 4.000 euros a l'any. Part d'un altre import, però tindrà una taxa fixa de 20 euros. És una salvatjada. És per poder vendre llum, el que diuen ells. Les multinacionals ho han muntat així perquè sigui molt difícil als preferits i altres llocs poder fer i haguessin d'acabar anant a les grans empreses a enxufar la llum. Per tant, tota aquesta normativa que s'ha preparat i des de Catalunya s'ha treballat i el CAPI ho portarà també al Congrés, el diputat d'Esquerra, i jo ho portaré al Senat, jo ja ho he entrat al Senat, la proposta que es canvia en tot això. Són unes bones PNLs que diuen canviem tots els nostres, tota aquesta normativa que teniu vella i closada, per poder adaptar-nos al que ve davant. No? És esperançador perquè si ho fem bé, podem tindre molta sortida. Recordem els motors de l'explosió, quan va començar els primers motors, que s'alimentaven. Tot això es va transformar, i al transformar-se va començar a buscar petroli, a transportar-lo, a refinar-lo, i tot això va durar molts anys que l'anat d'economia a molts llocs. No? Aquí què passa? Si som capaços de fer-ho bé, les empreses, si nosaltres plantegem un futur, clar, sobre el tema, les empreses invertiran, ara estan invertint en tot el tema de bateries, que és el tema que està més verd en el tema este, és com tindre bateries que puguen durar més quilòmetres, això sí està treballat, i que surti més barat, és molt fàcil, és la gran producció, baixada de preus, i per tant és el que, quan això arranco, doncs una bateria valdrà com un mòbil d'última generació que al principi eren grossos i ara és un petit, no? Però si no el petit. I s'està treballant també en tot el tema d'acumulació. O sigui, la llum és un element que es fabrica i si no es gasta es perd. Ara s'està treballant molt en tindre, diguéssim, els usuaris poder fer llum. Això està establert, poder fer llum al terrat i a més emmagatzemar la llum. No l'hauràs de gastar al dia, sinó que l'hauràs d'emmagatzemar. Tot això és el que estan treballant. Per tant, si no ho fem nosaltres, ho faran de fora, ho faran altres països que també estan per la labor, i quan m'ho donarem compte, aquí, doncs no em sap
altres països. Per tant, és molt important que es faci aquest pas, que s'ho cregui a les empreses, a pesar que ara ja han firmat dos dies aquest document, i a partir d'ara el que ens interessa és que adequessin les lleis del nou estat, que ja ho farem perquè ho tenim molt clar i ja ho hem treballat, però ara, mentrestant i de moment, escolta, que vagin fent a l'estat per estar adormits, i és una manera de demostrar-los per com volem anar. Són molt reàcids a moure res, també us ho diré, perquè quan portes propostes que són a nivell estatal, te diuen que no ho entenen, vas, no, és que som solidaris, vull dir, malament, però continuem sent veïns, per tant, volem que tots vagin fent, no volem que tots marxessin i no ho creguessin, no? Però costa molt de fer plantejaments a Madrid, jo li també, ja saps, la duresa que hi ha, i quan les fas ben pensades i ben formulades les preguntes, doncs trobes, com quan les ministres este dimarts, que mirar en un altre lloc, o les preguntes directes dels territoris que no han fet durant molts anys, doncs no acaben de contestar quan les preguntes perquè la planta de gasificació de l'amagatzem del Castor ha costat una fortuna i l'estem pagant entre tots, i per què ho vam fer i no van tenir tots els informes, i no et contesten, ni miren a la cara. Contra això, és un model de societat que penso, jo fa anys que estic en política, però no em pensaré arribar mai a aquest descaro que estem trobant. Però bé, de totes maneres, nosaltres tenim un objectiu que és molt clar, que ja hem d'aconseguir en un any en el tom, i a partir d'aquí nosaltres ja ens hem de preparar com a societat, com a govern, evidentment, per tindre totes aquelles coses que estem reclamant, tindre les fases aquí i poder avançar. Però a part, ens obrim un to de preguntes i